El cubisme és una de les avantguardes de l'art modern, desenvolupada en les arts plàstiques, pintura i escultura, entre 1907 i 1914. Com a avantguarda artística, fou la innovació més important del segle XX, transformant la perspectiva artística convencional i les seves formes, fragmentades i disposades en un trencaclosques amb peces mal posades. El cubisme es considera l'inici de l'art abstracte. El cubisme busca fragmentar els subjectes representats en diverses perspectives i assolir una síntesi de tots els seus punts de vista. Les Demoiselles d'Avignon, de Picasso, del 1907, es considera el primer quadre cubista. El pintor malagueny, Pablo Picasso, i el pintor francès Georges Braque, amb la seva obra La guitarra, 1913, o el pintor espanyol Juan Gris, amb guitarra i mandolina, 1919, són els artistes i obres més destacades d'aquesta avantguarda.